Els 58 infants i els 9 monitors que aquest cap de setmana han estat afectats per una intoxicació lleu per monòxid de carboni en aquesta casa de colònies a Fogars de Montclús ja han pogut tornar a casa seva després de rebre l'alta. Els fets van passar en aquest lloc, Can Riera de Ciuret, a la costa del Montseny, en terme de Fogars de Montclús, i van transcendir el dissabte a la tarda. Divendres al vespre, alguns dels afectats van presentar els primers símptomes amb marejos i desorientació. La major part dels intoxicats van ser atesos a la mateixa casa, on s'hi van desplaçar diverses dotacions de bombers, SEM i Mossos. Però 34 menors i 4 monitors van ser traslladats als hospitals de Sant Celoni, Granollers, Mataró i Mollet per tenir-los en observació. Aquest dissabte a la tarda, els pares d'alguns dels infants que hi havia a la casa es van acostar fins a Fogars per poder recollir els seus fills. Doncs mira, farà un parell d'hores que ens hem assabentat per una altra mare, que just l'acabaven de trucar. Llavors, en el moment hem trucat a una monitora, que teníem un telèfon mòbil, i la monitora estava trucant a tots els pares, començant pels que havien hospitalitzat, dient-nos que tots estaven bé, fins i tot els hospitalitzats, i estaven començant a donar les primeres altes, i que vinguéssim a buscar en Joan, perquè no podien estar més a la casa. Una mala combustió, i llavors els nanos han inhalat monòxid de carboni. Però llavors hi ha alguns que sí que estan baixos i han anat a l'hospital perquè els estan inhalant diòxid i nosaltres, ells ja estaven bé i ja s'han quedat aquí. Les causes de la intoxicació s'estan investigant. Els bombers van buscar una possible fuita i van revisar instal·lacions com les dutxes o la piscina exterior per localitzar la possible causa, però no hi van trobar cap anomalia.